Estimat diari, avui he trobat a la serventa, la Lorraine, robant a la casa. Estimat diari, avui la mare s'ha reunit amb la nova serventa i el seu fill. S'han mostrat molt agraïts. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. Estimat diari, la mare està molt trista i no sé el per què. Estimat diari, fa un parell de dies que no escric, ja que hi ha hagut petites revoltes i els meus pares hi estan involucrats. No em volen dir el que està passant per no preocupar-me. Així que, per la tarda, en Jen i jo hem anat a demanar-li els nostres dubtes a la seva mare sobre el que està passant a la societat. Ens ha dit que els meus pares, juntament amb altra gent privilegiada, estaven en contra d'haver de pagar imposts. Estimat diari, en Jean va venir a casa. Em vaig sorprendre al veure que no sabia escriure i me vaig passar molt bé ensenyant-li. I love it, love it, love it. Uh-oh. Estimat diari, he notat en Jean un poc distant. No em volia dir el que li passava. De tant que li he insistit, m'ho ha acabat dient. M'ha dit que el rei no ha acceptat la proposta del tercer estat. Estimat diari, la mare i jo hem anat a comprar roba, però no hem pogut comprar massa coses, ja que el pare ens ha dit que anem un poc just de diners. No ho entenc molt, perquè nosaltres sempre hem estat una família fora problemes econòmics. Li he demanat a la mare i m'ha explicat un poc la situació que estem passant. M'ha contat que el rei ens ha dit a tots els de la classe social alta que ens teníem que unir al tercer estat, és a dir, pagar imposts. Estimat diari, he notat a l'Eli més contenta de l'habitual. M'ha dit que era perquè el tercer estat té pensat crear la seva pròpia Constitució i per ells se va unir a ells. ¡A la Bastilla! ¡A la Bastilla! ¡A la Bastilla! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! Estimat diari, en Jean m'ha declarat el seu amor i estem sortint. Estimat diari, ja ha passat un any des que va començar la revolució. Per cert, el Mirabeau ha estat elegit president de l'Assemblea francesa. Estimat diari, al matí han trobat mort el president Mirabeau, però encara no saben com ha mort. Like a small boat, Estimat diari, avui el rei està guillotinat. sending big waves into Estimat diari, a la tarda hem anat a parlar amb la Eli, ja que li teníem que contar la notícia de que estem sortint. S'ha mostrat molt contenta. No com la mare, que al saber que és d'una altra classe social no l'ha acceptat. Estic cansada de que no em deixi prendre les meves pròpies decisions. Ja sóc prou gran. Estimat diari, ja s'ha acabat la revolució i ara comença una nova etapa per a mi i he pensat que era millor deixar el diari i centrar-me en formar una família. Gràcies per escoltar-me sempre. Fins una altra. Un petó. Skates, thin lines, hot sun and clear blue skies. The waves were crashing by. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud nine. Lord, the way you move your hips and lick your lips, the way you dip, you got me up so high. And girl, you got that body with the